Amics, anem a la primera pregunta. És necessari tenir paraules per pensar? Més directament, per construir el pensament, necessitem paraules. La resposta és òbvia, no necessitem paraules per pensar. I volia dir una cosa. Molts de vosaltres ja em seguiu perquè coneixeu la meva filosofia. Però jo no vull parlar només per vosaltres, sinó vull també parlar per tots els altres que poden tenir una opinió diferent, pel motiu que sigui. Molts de vosaltres podeu pensar que nosaltres pensem en paraules, perquè dins del nostre pensament hi ha conceptes, preconceptes, voluntats, sentiments, recordacions, i dins de les recordacions hi ha les paraules. Recordem paraules i poden pensar diferent. Però jo vull obrir aquest diàleg per discutir opinions i tots em podeu escoltar. Què vol dir pensar? Pensar és posar totes les realitats que estan fora a dins. Tot aquest món interior és el món exterior pensat. Per què pensem? Per conèixer les coses. Què és conèixer? Conèixer és saber el que són en si mateixes. O sigui, que pensar és una activitat que és el mateix que dir que és un moviment. Un moviment mitjançant el qual totes les realitats de fora les posem cap a dins. Per què? Per conèixer-les. I per què les posem cap a dins? Perquè es coneixen millor. El nen vol tocar-ho tot i inclús posar-s'ho a la boca per endur-se dins d'ell, perquè dins es coneixen millor les coses. Dins de nosaltres es coneixen millor les coses. Ara, em podeu preguntar, quines coses? Què són les realitats? Les realitats són les coses. Totes les coses. Aquelles que semblen que estan parades, immòbils, i aquelles que ens sembla que estan en moviment. Ens sembla que estan en moviment. Sabent que també les que estan immòbils es poden moure. Tot el que es mou sembla que està parat. Són realitats. I les posem cap a dins. Ara, si una persona, un nen, per exemple, que ha sigut de pis i mai ha vist res més que gossos i gats, un dia a l'excursió veu una vaca. I quina és la paraula que té? No té paraules per la vaca. Però diu, ja sé què és això. És això, és tal cosa, és tal realitat. Si després, uns dies després, troba una altra vaca, diu, és allò que vaig conèixer fa una setmana. És allò. No necessitem paraules per pensar. Per construir el pensament no necessitem. És obvi. Ara, alguns en podeu dir, no, és que jo me'n recordo que penso en paraules. Necessito les paraules per pensar. És el contrari del que jo estic afirmant. Però és que té una explicació. El vostre dubte és que necessitem paraules per comunicar. Comunicar el que som als altres. I els altres necessiten paraules per comunicar-nos el que són.
ells. Però això queda per la setmana que ve. Moltes gràcies.